Fa pocs dies hem pogut disfrutar de nou d'un Sant Jordi. Aquest cop ha caigut amb Setmana Santa, però tot i així, com sempre, els carrers han estat plens i la gent molt feliç. Aquesta és una festa d'origen barceloní i s'ha anat construint amb el pas dels temps. Primer, Sant Jordi va ser el patró de Catalunya. Després s'hi van afegir les flors i després s'hi van afegir els llibres. Ara us ho expliquem, perquè hem tardat forces anys en fer la festa tal com la coneixem ara. La festa de Sant Jordi és, originàriament, una festa exclusivament barcelonina, lligada a les institucions polítiques establertes a la ciutat i a la noblesa urbana de la capital, concretament a la Generalitat de Catalunya, que la va instituir. Tant és així que les Corts Catalanes van proposar el 1436 i aprovar, al cap de pocs anys, que el senyor Sant Jordi fos proclamat patró de Catalunya. Altres importants països tenen aquest mateix patronatge. Sant Jordi també és patró d'Anglaterra, de Rússia, de l'antiga República de Gènova i de Portugal. La devoció a Sant Jordi, durant molt de temps, va ser una festa exclusivament aristocràtica i nobiliària. La capella de Sant Jordi del Palau de la Generalitat era el centre ciutadà del culte a aquest sant. Només quan Catalunya entra en declivi, a partir del segle XVI, que, probablement per nostàlgia, comença a fer-se de mica en mica popular fins al gran esclat del segle XX. Eliminades les institucions d'autogovern, els barcelonins fan de la celebració del 23 d'abril, a partir del segle XIX, amb la Renaixença, un gest de reivindicació ciutadana del catalanisme. Si a l'edat mitjana la capella de Sant Jordi del Palau de la Generalitat només era freqüentada pels poderosos, a partir de la Renaixença es vincula la celebració de Sant Jordi amb les festes del començament de la primavera i dels matrimonis que solien fer-se durant aquest període de l'any. A partir de 1840 comença a celebrar-se, per aquest motiu, una fira de roses i clavells al voltant del Palau de l'Audiència, sobretot en el carrer del Bisbe. La Fira de Roses esdevé una espontània celebració ciutadana pels enamorats. Hi acudien preferentment els promesos, els nuvis acabats de casar i també els matrimonis joves. Això explica que la Festa dels Enamorats de Sant Valentí, en un principi seguida a Catalunya com en d'altres llocs d'Europa, fos de mica en mica abandonada fins a arribar a la situació d'avui dia. L'autèntic Dia dels Enamorats a Catalunya és el Dia de Sant Jordi. Bé, tenim el patró i tenim les roses. Ara només ens fan falta els llibres. Per promocionar l'activitat industrial del llibre, Vicent Clavel Andrés, un escriptor, va proposar a la Cambra Oficial del Llibre que se celebrés el dia del naixement de Miguel de Cervantes amb una fira. Això va ser el 7 d'octubre del 1926. Però ben aviat, el 1930, la data va ser traslladada al 23 d'abril, que era el dia de l'enterrament de Cervantes i que coincidia amb el traspàs de Shakespeare, tot i que Shakespeare va morir el 23 d'abril del calendari julià, no del gregorià, que era vigent ja en aquella època. Ja abans de la Guerra Civil va començar a exportar-se a altres ciutats, Reus en primer lloc i després a moltes d'altres. Més tard van ser altres ciutats del planeta que van començar a celebrar Sant Jordi i, amb ell, el Dia del Llibre i el Dia de la Rosa, fins que l'UNESCO va establir l'any 1995 que el Dia Internacional del Llibre és el 23 d'abril, festivitat de Sant Jordi. Després d'haver-vos explicat l'origen barceloní de la festa de Sant Jordi, ens desplaçarem en el Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona per explicar-vos els domassos que hi pengen. Tots ells expliquen moments claus de la història de la ciutat i també del conjunt de Catalunya.